Com esteu, queridos míos, ladies and gentlemen? Molt bé, però molt mal. Mira, volia comentar-vos perquè alguns em pregunteu de què faig faena, perquè jo sóc guia i tenim també una agència de viatges, Analín i un servidor, que es diu Quality Tours Mariola. Vol dir que les millors visites guiades d'Alcoi, al cementeri, les Mananes, la ruta del modernisme, Alcoi, ciutat del Nadal, les fem nosaltres, Quality Tours Mariola. En això treballem. Això d'Alcoianos por el Mundo és un hobby que ja un altre dia tratarem el tema. Vos ho dic per lo següent, perquè moltes voltes em veu per el carrer, walking, caminant per allí per el carrer, i jo entenc que molts em reconegueu i voleu saludar-me. Però moltes voltes jo estic fent faena, estic guiant a gent. Vol dir que aquesta llicència que m'habilita com a guia oficial de la Comunitat Valenciana, i en tota Espanya i en tota Europa, etc., clar, sempre que la porte és perquè estic fent faena en grups. Vol dir que moltes voltes, a veure, em sap mal perquè em saludeu, Jordi, com estàs? Que jo vos saludo en seguida, però clar, a voltes ho vaig en clients, o estic parlant per el carrer en Alcoi per telèfon perquè estic pendent d'algú que s'ha perdut per el camí, que no arriba, o qualsevol història, ¿vale? Vol dir que si em veu alguna volta de comando en este lanyard de Quality Tours Mariola, etc., i a lo millor pues, tampoc no vos puc atendre o no vos puc saludar correctament, o a voltes vos dic, ostres, és que estic fent faena, és perquè estic en un grupi. Correcte? Queridos, I love you.